Mireu, xics, passeu, espera, sí. Artur, mira que t'ho duc. Visiteta, el que a mi més m'agrada del món! Hola! Que fan teu soc, tia! Benvingut a casa! Sí, xiquet. Has tardat en vindre, eh? Quan he tingut el hueco. Això de dir que com pot ser Ara he que tingut tan el weekend. ocupada tinga un espai per a vindre així de visita? Siempre se saca un hueco para lo importante. ¡Qué mona! Me encanta has ya. vist, has vist. Ara, ja te l'has guanyat. Ah, És que és això, és siente, això, rotllo. espabila. Cada vegada li dic més a Ame que ens falta una habitació més encara, perquè és que és impossible decidir entre aquestes dues persones. A Així veure, que- igual estem prejutjant perquè encara no les coneguem, però jo de primeres ja me quedaria. Ja, però és un prejudici tan positiu que hasta mola, eh? Anem a xerrar? Sí, sí, sí. Jo no tinc problema de quedar-me així amb vosaltres, Yo tampoco. Si m'adopteu, si m'adopteu... Yo encantada. Però fora prejudicis i anem a xutxar qui és el millor o la millor acompanyant del nostre piset. Et sembla? És broma, no sé. No, jo... Ara diré, espera estar a l'altura, però no estaré mai a l'altura.